Aquest cap de setmana s'ha celebrat l'onzena edició d'ExpoClic, un riu de clics 2023 a la zona del pavelló firal d'Amposta, on s'han pogut gaudir d'un total de 16 diorames de diferents temàtiques i escenaris, entre ells el Far West, Pirates, Fades, Mons Fantàstics i Victorià. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, per la seva banda, ha agraït el treball fet per l'associació Somos Clic i mostra la seva voluntat de donar suport a aquesta fira, ja que, a banda de ser un èxit entre els més petits i especialistes, també és un motor per dinamitzar el comerç de la ciutat. Onzena edició d'ExpoClic. Agraïment, evidentment, a l'organització, a Andreu Borràs, que ho fa possible, tota la gent voluntària que hi treballa, perquè al final aquestes coses no serien possibles si detrás no hi hagués una part important de voluntariat. És evident que l'administració posem la nostra part. La Fira ExpoClic crec que és de les fires més exitoses que fem com a ajuntament. És una fira que, a més, està sobretot dirigida als més petits, però també hi ha gent gran, no?, que els friquis dels clics també venen, i llavors també és l'oportunitat de fer intercanvi, però també de fer comerç, no?, entre els paradistes que han vingut. Satisfets, la veritat, i agrair també a l'associació Somos Clic per la seva implicació. Fer-nos referents en algo, en este cas, en el món del clic, que és d'aquelles coses que, no?, si no les coneixes, se te fa estrany, però que realment al final, quan ho veus, també entens que hi ha tanta gent que passa estones construint aquests diorames que, la veritat, són espectaculars. Andreu Borràs, comissari de la fira, ha destacat que, tot i no superar les expectatives de superar la xifra de l'any anterior amb 6.000 visites, l'exposició ha estat tot un èxit d'assistència on ha vingut gent d'arreu de l'Estat. Així mateix, també ha volgut remarcar que per la propera edició de l'ExpoClic s'està valorant fermament la possibilitat de retornar el concurs de diorames presencial per als més petits de la casa, ja que era un motor important per a la fira. La valoració és molt positiva, la gent ha sortit més que contenta i ens han visitat de molts llocs de Terres de l'Ebre, evidentment, i més enllà de les nostres terres. Els venedors supercontents, ha anat molt bé. L'única, per posar-li una pega, l'única nota que sí que se mos ha remarcat una miqueta és que se pogués recuperar el tema del concurs de diorames infantil o de petit format. Sí que és una cosa que des de l'organització i des de Somos Clics estudiarem com, i suposo que l'Ajuntament estarà d'acord en que és una cosa que s'ha de recuperar. Espero poder treballar per a recuperar-lo el més aviat possible a dins del format de la fira. Jo crec que s'ha de treballar en esta línia i és la que intentarem seguir. A banda de l'exposició i les botigues especialitzades, la fira també ha comptat amb concursos, sortejos i un concurs fotogràfic a Instagram.